El Museu Etnogràfic de Ripoll i el Palau de l'Abadia de Sant Joan de les Abadeses han inaugurat dues exposicions centrant-se en la dona per reivindicar el seu paper dins la societat. L'Associació de Dones de Ripoll ha estat el col·lectiu que s'ha encarregat de muntar la mostra a l'aparador del Museu de la Capital del Ripollès, penjant diferents declaracions de persones rellevants. Una exposició de frases de dones cèlebres, dones d'aquestes feministes que han lluitat tota la vida perquè totes puguem tenir un món millor. I val la pena llegir-les perquè, perquè són importants i recordar-ho per no fer passos enrere. Però aquest any hem hagut de pensar una activitat per al 8 de març, que és el Dia Internacional de les Dones, una activitat que no posés en risc la salut donat el temps de la pandèmia que ens condiciona molt. Això no el posa perquè tota persona pot passar davant del museu, llegir les frases i no té per què haver-hi cap aglomeració de res. Es poden llegir cites de personatges com Beyoncé, Coco Chanel o Virginia Woolf, entre d'altres, però també n'hi ha moltes que són anònimes. Moltes d'anònimes, perquè justament moltes dones a través de la història han escrit coses importantíssimes i degut al masclisme han hagut de signar com anònimes o bé amb un pseudònim. Doncs n'hi ha moltes d'anònimes, però no per això tenen menys importància. Totes són frases. Hem fet un recull, hem escollit les que ens ha semblat més significatives per aquest dia i també més reivindicatives. En el cas de Sant Joan de les Abadeses, l'exposició consta de diferents retrats pintats amb oli de personatges femenins que han tingut un paper destacat al llarg de la història. L'autora de les obres és l'artista francesa Monique Armi Girard, que ha volgut reivindicar el paper de la dona en la societat pintant quadres força realistes de figures com Greta Thunberg o Neus Català, per exemple. La col·lecció ja es pot visitar i estarà disponible fins al 25 d'abril.